Molt bon dia. Anem a fer una miqueta de numeració i avui comptarem llapisos, aquest pot de llapisos. Anem a començar. Un, dos, dos i tres. Dos, tres i quatre. N'afegim un altre. Dos, tres, quatre i cinc. N'afegirem un altre. Dos, tres, quatre, cinc i sis. Dos, tres, quatre, cinc, sis i set. Podeu comptar amb mi, tots alhora. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit. Un altre més. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit i nou. I n'afegim un més. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. I amb això haurem fet una desena.